parlant, doncs ens ensenyeu, Marcos, el proper gran cas d'èxit que veureu a Catalunya en temes d'aixecament de capital i de rondes de finançament del sector d'Europa. Marcos, si vols, primer una mica i ens expliques... Bueno, primer de tot, gràcies per convidar-nos. Jo soc el Marc, soc un dels fundadors de Minorix, que és una companyia que estem aquí al Tecnocampus. A Minorix ens dediquem a buscar tractaments per malalties minoritàries, malalties rares, malalties que sobretot afecten nens, malalties greus, moltes capacitats, per les quals majoritàriament no hi ha tractament avui en dia. I nosaltres seguim una sèrie d'estratègies per buscar nous fàrmacs per a aquestes malalties. Moltes vegades té la percepció que són processos llargs, complicats, que jo personalment estressant. Com l'has viscut tu? Ah, clar, com acabes de dir. És el més complicat que has trobat, és el més fàcil que t'has trobat aquest procés. Sí. Què destacaries com a positiu, destacaries com a negatiu? O sigui, si un més llarg del que volíem o del que havíem previst, probablement ens ha costat el doble de temps, vam començar el maig de l'any passat, quasi fa un any, i ens ha costat això, el doble de temps, tot i que també m'ha costat el doble de diners del que bueno, havia previst. Per tant, malament, sí. Al final, és un final feliç, no? Accions, això, òbviament, no? Aquí, diguéssim que tots els que han entrat en aquesta ronda estan en una situació igual. No hi ha cap diferència entre el preu que ha pagat el Business Angels per entrar a la companyia o el que han pagat els inversors d'empresa del risc, això tothom està igualat. Ningú té un plus per fer de ser més guapo i més lleig, això tothom està igual. Ara, el que hem demanat uns és tenir capacitat de decisió dins la companyia, participar en el Consell d'Administració, això ho ha demanat el capital risc, amb una sèrie de condicions, de dir, bueno, condicions sobre les quals nosaltres volem poder decidir o que sense el nostre vot tampoc no es pot fer. O sigui, al final és una qüestió de posar-se d'acord, però sense ells al final les estats són molt més agressius a la gestió. Sí, i després tota la llista de clàusules que et posen, no? De rastre, de promoció, totes aquestes coses que et posen a fer el risc.